Hòstia! Felicitats pels 20 anys. Et porto això de part del teu avi. Si el meu avi està mort. Què? Un comandament? Hòstia! No va. Un poc? Ostres! De veritat, té piquet. El teu menjar, per tu. Perquè siguis feliç. Perquè mira, jo tinc un comandament que no sé què fer-ne. És que de veritat, l'avi, amb els diners que tenia... Sí, ja, desvalota, jo també. Amb els diners que tenia l'avi, va i em regala un comandament que no serveix per res, Piquet. És que per res, he provat amb la tele i no funciona. Amb l'altra tele, tampoc funciona. No sé, provarem la rentadora, o el rentaplats, o el microones, o algo, a veure si serveix per algo, de veritat. Bueno, en fi. Adéu, Piquet, merci. M'ajudes molt, eh? Què, tampoc no? Estic ja fins als ous, me'n vaig a jugar a la Play. Espera un moment. Això són ous? Però què fan aquests ous aquí? Ostres, serà possible? Sí, home. No pot ser. No! Ous! Tinc molts ous!